L'Europa ha dominat els primers minuts de partit i ha disposat d'alguna ocasió per avançar-se en el marcador, com en aquesta jugada que Javi Iglesias no arriba per ben poc al segon pal. Xavi Sibil també ha estat molt a prop del gol, però la rematada del davanter la salva la defensa sobre la mateixa línia de gol. I a la sortida d'aquest córner també és la defensa usonenca qui ha de salvar el gol dels graciencs. Amb empat a 0 s'ha arribat al descans. A la represa els dos entrenadors han mogut la banqueta i els jugadors de refresc han estat clau. A l'Europa, Abel Rita, quan feia 5 minuts que era al camp, ha fet el 0-1. El davanter ha aprofitat el rebuig del porter del Manlleu. Semblava que l'Europa sumaria 3 punts importantíssims per allunyar-se de la zona de descens, però quan faltaven 4 minuts per al final, Manel Sala, que havia entrat a la segona part, ha fet de falta l'empat a 1 definitiu. Crec que nosaltres hem plantejat el partit per aconseguir els 3 punts, crec que hem mostrat ambició, determinació i en alguns moments del partit joc. Crec que hem estat molt a prop i que al final se'ns escapen 2 punts que ens haguessin donat una altra sensació i ens haguessin fet créixer molt més del que aquest punt ens farà créixer.